Segons una llegenda, a mitjans del segle XVII, un comte que patia insomni va encarregar la creació d'una partitura i cada nit un grup de músics la interpretava en viu per alleugerir l'avorriment i la desesperació nocturnes. Així van néixer les variacions Goldberg de Johann Sebastian Bach. A l'adaptació que n'ha fet Carvajal, un home i una dona tampoc poden dormir i es converteixen en éssers atrapats en el temps. Com a la llegenda, un grup de músics farà més agradables les seves nits interpretant en directe les variacions Goldberg a la versió de corda adaptada per Sitzkovetsky. Creem un joc en el qual intentem relacionar com uns fets històrics, uns fets del passat, influeixen o trobem com connexions amb a l'actualitat, en un present, amb el viatge intern i emocional d'uns personatges que estan intentant reconstruir-se. Precisament la música té una importància cabdal en el muntatge. Són tres els intèrprets que acompanyen l'acció interpretativa dels dos ballarins protagonistes tocant les 30 variacions de memòria. Ho toquen en directe, evidentment, sense partitura, o sigui, ho fan tot de memòria, i a més tocant en corda de tripa, que és un tipus de corda que s'utilitzava en l'època de Bach, que a més dificulta molt la digitació. En ocasions fem variacions sobre les pròpies variacions, a vegades els mateixos músics intenten extreure nous sons dels seus instruments. A vegades és la música electrònica, d'una manera molt subtil. L'espectacle es presenta en un format íntim a través de pocs elements. Tres músics, dos actors ballarins i un espai reconvertit en un desgavellat edifici d'apartaments. Sí que m'interessava molt el quedar-me en l'espai més sintètic possible per després poder anar buscant el màxim de recursos. És un espai que no té portes, només hi ha una finestra, que s'obre en moments molt, molt comptats, no? I que és la mirada cap a l'abisme en un moment donat o cap a l'esperança. També, per què no? En totes les entrades venudes des de fa dies, Goldberg també passarà aquest mes d'abril pel Teatre Fortuny de Reus i pel Teatre Auditori de Sant Cugat.